Quan em vaig despertar al matí, no tenia ni idea d'on em trobava, però de seguida em vaig recordar de tot. Érem a l'illa Jackson i havíem arribat la nit abans amb una barca. Ja érem pirates. Desperta't, nen. Amunt. Vinga! Deixa'm dormir una mica més, pare. Ben, deixa de somiar. Ja t'has oblidat que som pirates? Aquesta illa serà el quarter general dels pirates. Ah, és veritat, som a l'illa Jackson. Alegra't, home, ja no hem d'anar a l'escola. Que bé, som lliures. Iupi! Ara veuràs! A hores d'ara ja deu haver començat la classe. Pobres dels nostres companys. Bé, tothom no és com nosaltres. A molts els agrada estudiar, penso. Doncs són uns estúpids. I tant. Bé, jo tinc molta fam. Jo també, nois. Hook, tu prepara el foc mentre en Ben i jo anem a pescar, d'acord? A les ordres. Ai, que és meravellosa la vida del pirata. Ha de ser molt gros. Que no s'escapi! No t'amoïnis, el tinc ben agafat. Compte, Ben! Deixa'm la meva poca traça. És enorme! Enorme! Bona pesca, noi! És fantàstic, quin bon esmorzar. Fa una oloreta. Ja deu ser punt, oi? Falta una miqueta. Si no el mengem ben cuit ens pot fer mal. Ens mengem també la cansalada? No, la deixarem per un altre àpat. Hem de procurar que les provisions ens durin força. Però quant de temps ens hi estarem a l'illa? Ben, Què vols? vaja, home, jo no sabia que fossis tan covard. Jo, covard, per què ho dius, això? Perquè ja enyores casa teva, oi que sí? Desitges tornar amb el teu papà. No em facis empipar, ni m'ha passat pel cap de tornar. Això és veritat? Esclar, Aleshores, per què m'has preguntat quant de temps ens hi quedarem? perquè jo no crec que els pirates estiguin sempre en una illa on dia Tom. No t'inquietis, aviat anirem cap al mar. Ara som al quarter general perquè cal adobar els desperfectes del vaixell. No és cert el que dic, Hook? Si ho dius tu, que ets el capità, deu ser així. Ja és a punt. Que bo! Ai. I ara què fem? Explorar l'illa, a veure si trobem alguna cosa interessant. Molt bé, som-hi. Ben, vés en compte amb les serps de cascabell. Sí, ja ho sé. Ei, Tom, tu saps per què no ve ningú mai a aquesta illa? No ho sé. Per què? Tu sí que ho saps, potser? Jo no, per això ho preguntava. Doncs segurament, perquè no tenen res a fer per aquí.
Deu ser per això, esclar. Per això. Tu ets molt intel·ligent. Va, vinga, a explorar. Per favor, vingui. Ja vaig trobar una granota. Us he de preguntar una cosa, nois. Si algú de vosaltres pot contestar-me, que ho faci sincerament. Senyor Rogers, vol que els faci jo la pregunta? Li prego, faci-la vostè mateix. Molt bé. Es tracta d'en Tom Sawyer i d'en Ben Rogers. Al veure que aquest matí no han vingut a escola, he pensat que segurament se n'havien anat a jugar com altres vegades, o bé que estarien malalts, cosa probable, també. Però m'han vingut a veure els seus familiars. I gràcies a ells hem pogut saber que en Tom Sawyer i en Ben Rogers s'han escapat la nit passada de casa seva. Silenci! Silenci! Si algú de vosaltres sabés on pot haver anat el meu Tom, que m'ho digui, per favor. Us ho suplico, digueu-m'ho, nens. Jo també us demano el mateix, noi. Si sabeu on és en Ben, digueu-m'ho, us ho prego. Ningú no hi ha parlat ni els ha vist enlloc? Segur que ningú de vosaltres sap res? Ei, Joe, tu ets molt amic del meu nebot, ho sé. De veritat que no saps on pot estar? Saps res d'això, Joe Harper? No sé res, senyor Dobbins, però vaig veure com parlava amb el Ben ahir la tarda. Amb en Ben. I en Ben tampoc et va dir què pensava fer. Em va dir si volia ser pirata i anar-me'n amb ells, res més. Per fer-te pirata? I jo li vaig dir que per fer-me bandoler sí que hi aniria, però per pirata no. No entenc res de res. Què vols dir amb tot això? Doncs això vol dir ser pirata, senyor Dobbins. T'estic preguntant què significa això de fer-se pirata. Doncs els pirates ataquen els vaixells i s'emporten els tresors. No cal que continuïs, això ja ho sé. El que vull que em diguis és a què ve aquesta història que en Ben volia fer-se pirata. Doncs bé, perquè m'imagino que ja es deu haver fet pirata. Joe, t'estàs guanyant una tongada de mastegots. No sé per què ens has d'explicar aquest sac de bestieses. Senyor Dobbins, crec que el Joe vol dir que el meu fill li va proposar de jugar als pirates i que ell no va acceptar. Això és el que jo he entès, més o menys. Ah, jugar als pirates. Ara que me'n recordo, en Tom sempre parlava d'un tresor amagat que, segons ell, havia sigut d'un pirata. M'ho ha explicat el seu germà Sid. Ja ho entenc, ara ho entenc tot. Està clar que en Tom i en Ben se'n van anar a nit de casa seva per jugar a pirates. Però on dimonis s'han ficat? Som els terribles pirates de la mar. Pom, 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 pom. Els vaixells espantats no volen navegar. Pom, pom. Els tresors en abundància i ens venen a les mans. En Ben, el Huckleberry i en Tom, el capità. Quiets, deixeu-me a mi. I té. T'has fet molt mal? No, no ha estat res. Mireu, ja surt el vapor de Sant Petersburg. El veieu allà? Sí que es veu petit. Ara va cap a Illinois, a l'altra banda del riu. Jo crec que hauríem de posar un sentinella aquí, no? Sí, és una bona idea. Així l'enemic no ens podrà atacar per sorpresa. Ei, nois, mireu allò d'allà. Què passa? Plourà molt aviat. No veieu aquells núvols negres tan grossos que s'acosten? A l'estat d'Illinois segur que ara plou a raig. Busquem un lloc per aixoplugar-nos. Podríem anar a la cova d'abans. Sí, anem-hi. Sí.
Quina tempesta. Ja veureu, passarà de seguida. Les tempestes no duren gaire. Aquesta cova està molt bé, és un bon lloc per amagar-s'hi. I podem dormir aquesta nit, no? Molt bona idea, perquè encara que pari de ploure la terra estarà molt molla. Va. Dormirem aquí. A mi tant me fa dormir en un lloc o un altre. No et preocupis, mare. En Tom tornarà a casa, apa, pren-te això. Quan torni no s'escaparà de la pallissa més sonada de tota la seva vida. Li saltarà la pell a trossos. Val més que no el castiguis massa. Potser ens contarà una història de les seves que a sobre ens fa gràcia i acabem per perdonar-li tot. No et sembla? No, aquesta vegada no ho perdono. Pots estar-ne ben segura. Li donaré una pallissa que no oblidarà. Pobrissó. Encara el compadeixes? No saps que estic molt preocupada per ell? Ai, Tom, fill meu, torna aviat, per favor. Bé, ja és l'hora d'anar fent el sopar i ja el faré jo. Tom... Em sembla que ja ha parat de ploure. Sí? A mi el que m'agradaria és ser pilot d'un vaixell de vapor. A mi també. Un dia és la primera vegada que sento dir uns pirates que volen ser pilots d'un vaixell de vapor. Home, si em contractessin de pilot, deixaria de ser pirata. I jo... Ja ho sé, Ben, però ara com ara nosaltres som pirates. No te n'oblidis d'això. No, esclar que no me n'oblido. Ja hem vingut a l'illa Jackson per arreglar el nostre vaixell que estava... Què passa? Mireu, la barca no hi és, la barca no hi és! Què? El corrent se l'ha endut. Sí, i fixeu-vos, l'heu pujat molt des del matí. I ara què farem? Estem perduts sense barca. Bé, no cal que ens preocupem tant. No, vols dir-me com podríem sortir Podríem quedar-nos aquí durant algun temps, no et sembla? I quan vulguem sortir d'aquí, què? Doncs ja ens espavilarem. Sí, però com? Tu estigues tranquil i deixa'm fer mi. Ben, has de tenir en compte que el Tom és el nostre capità i ja veuràs com pensa alguna cosa. No cal amoïnar-se, oi que sí, Tom? És clar que sí. I ara portem les provisions a dins de la cova. Vinga, som-hi! Som els terribles pirates de la mar. Els vaixells espantats no volen navegar. Tresors en abundància ja ens venen a les mans. En Ben, en Huckleberry i en Tom el capità. Ja! Bon dia. Oh, vol esperar-se, per favor? Mare, ha vingut el senyor Collins. Surt un moment. Senyor Collins, em porta alguna mala notícia? Senyora Polly, venia a dir-li que m'han presentat una denúncia per la desaparició d'una barca que estava amarrada a l'embarcador i pensem que és molt possible que els nens se l'emportessin per jugar, donat que no surt per enlloc. Jugar amb una barca? Bé, tampoc no ho podem assegurar, però és molt probable. Però no comprenc res. El senyor Rogers no sap què pensar, tampoc.
En Tom tornarà a casa, n'estic segura. És clar, deu estar avergonyit pel que ha fet i per això encara no ha tornat. Però no dubto gens que està bé i que tornarà. Espero que sigui així. Gràcies pel seu interès, senyor Collins. I avisi'm de seguida si sap res, per favor. No es pot imaginar com tinc els nervis. No passi ànsia, l'avisaré. Tens raó. Aquest xicot està avergonyit. Ja veuràs com aquesta nit entrarà per la finestra com si no hagués passat res de res. Que estigui bé, pobrissó meu. I tant, mare. És fantàstic viure sense que ningú t'empidi a casa, no és cert, nois? Esclar, ser lliure és el millor del món. Tu no tornaràs mai més a casa teva, Ben? Doncs jo, encara que sempre estic sol i lliure, haig de dir que he passat un dia genial. Mai no havia estat tant temps amb els meus amics. I la veritat és que m'agrada molt viure com pirata. Molt bé, sempre viurem tots tres junts, d'acord? Per mi, sí, fet i fet, ja no tenim barca. Ei, capità, hem explorat durant tot el matí, però encara no sabem quina forma trilla, tu ho saps? Doncs sí, té una forma així, com allargassada. És com... Us en faré un dibuix. Això és el Mississippi. Passa per aquí. I el nostre poble és aquí. A l'altra banda hi ha Illinois. L'illa Jackson és això, veieu? És una cosa així. Hi deu haver 2 quilòmetres d'aquí al nostre poble i uns 250 metres fins l'estat d'Illinois. I aquí, per la part d'Illinois, hi ha un gran banc de sorra. Ah! Per això el vapor no hi passa mai. Seria molt fàcil arribar nedant fins a Illinois. Sí, però el corrent és molt ràpid per aquí. Jo crec que també podríem arribar nedant fins a Sant Petersburg. Poder sí que es pot, però... Jo no m'atreveixo. Doncs escolta'm, un pirata ha de ser un bon nedador. Demà farem un entrenament especial. Això és una bona idea. Jo ja tinc son, me'n vaig al llit, nois. Jo no en tinc encara de son. Jo tampoc, em quedaré una estona més. Tens por, Ben? No, per què? El que tinc és una mica de fred. Tens fred amb aquest foc tan calentó que tenim? Sí. Becky. Becky. Ei, què estàs escrivint? Becky. Ei, és el nom de la Becky Thatcher? No és això. T'asseguro que no és això. Home, de debò que no, de debò. Endavant. Becky, em pensava que ja series al llit a aquesta hora. És que estic preocupada, mare. Per en Tom i els seus amics, oi? Sí. Deuen estar amagats en algun indret. Els agrada fer bromes. Són entremaliats. Si fos això no m'importaria. Mare, és que en Tom i jo ens hem enfadat. Bé, filla, això són coses que passen sovint entre els nens. Potser està molt trist perquè vam renyir i per això, doncs... No pensis més bestieses i fica't al llit. Demà, quan arribis a l'escola, segurament t'estarà esperant tan simpàtic com sempre. Ja ho veuràs.
Quedis un moment vigilant a la botiga, de seguida torno. Bona nit, senyor Rogers. Entri, si us plau, passi. És molt tard, senyora Polly. Només volia dir-li, però no s'espanti, Em porta alguna mala notícia, és això? Sí, són males notícies, efectivament. Han trobat la barca que es van emportar els nens. Què? Sí, però no s'ha de perdre l'esperança, senyora. Vaig pagar uns homes perquè busquessin pel riu i han localitzat la barca a uns 5 quilòmetres de l'embarcador, però dels nens no se'n sap res. Clar que tampoc tenim la certesa que hi anessin. Però tothom està convençut que els nens s'hi van embarcar. Sí, m'agradaria que tothom s'equivoqués. Què vol dir amb això? Els que l'han trobada diuen que la barca està totalment destrossada. Senyora Polly! Maria, vine! Tia Polly, tinc fred. A l'endemà van passar tantes coses. Primer el vaixell disparant canonades per tot el riu. Després el meu viatge secret a Sant Petersburg. Tot el poble ens buscava. I la tia Polly, pobra tia Polly, mai m'hauria figurat que s'entristís a causa meva.